Hola, que busca la porteria? És aquella porta, si entren i truquen els atendrà la portera rere la reixa. Que volen visitar el convent? No, impossible. Que no ho saben que les monges de Santa Clara són monges de clausura? Ningú les torna a veure mai més des del dia que entren a l'ordre. Silenci i oració. Per fora sí, és clar. Jo hi visc aquí. Evidentment, no amb elles. Visc en una casa al costat amb la meva família. Soc el masover. Ja els he dit que són monges de clausura, necessiten algú que les ajudi. No podem tenir gent aquí entrant i sortint tot el dia. Si quan vaig començar a treballar, que era molt petit, tant que ni tan sols vaig anar a l'escola. Bé, el que els deia, si quan vaig començar a treballar m'haguessin dit que la meva feina seria tenir cura d'un edifici tan bonic i d'unes persones com aquestes dones consagrades a Déu, no m'ho hagués cregut mai. Em passo hores contemplant aquest edifici. I mirin que els he dit que no vaig anar a l'escola, però sé que l'edifici el van construir l'any 1905 i l'arquitecte es deia Salvador Oller. I sento per la tele que em parlen de la importància dels edificis modernistes i l'importants que són en la nostra història. I jo que penso, quina sort que puc dir que és com si fos casa meva. Així doncs, necessiten que els planxin alguna cosa. Ho dic perquè constantment tenim gent portant roba blanca perquè els hi deixin en perfectes condicions. Enlloc, sentin-me bé, enlloc els deixaran les estovalles de festa i els llençols de puntes tan blancs i emmidonats com ho fan les monges. Si és que tothom ho diu. Ningú planxa com elles. Ah, que no porten roba. Que venen a deixar ous. Haver-ho dit abans, un casament proper, el de vostès. No m'hi poso. Que ja m'ho diu la meva dona, que pregunto massa. Doncs sí, ara mateix els podran deixar. I a veure si tenen sort i els seus precs són escoltats i no plou. Que sé que s'hi esforcen, però ningú els pot assegurar que no plourà. Això no és una ciència matemàtica. El que sí els hi puc dir és que resaran perquè el matrimoni sigui feliç i ben avingut. Tota la raó. Aquest edifici desprèn pau i silenci i té uns jardins. Si no fos un convent, seria un lloc ideal per posar-hi una biblioteca. Que a mi que sempre m'ha quedat la recança de no haver estudiat, si algun cop les monges marxessin, només em trauria la pena saber que les clarisses s'han convertit en un niu de cultura per la gent d'Arenys de Mar. Apa, adeu.